La coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris de Lleida acaba de canviar de junta directiva i ara s'obre un nou període de 4 anys per dur a terme els projectes que es proposin. La coordinadora aixopluga en aquests moments 36 entitats al territori de Lleida que vetllen per la solidaritat, la pau i la cooperació. No estan tancats a ser més, però sí a tenir major visibilitat i repercussió, especialment en els mitjans. Saludem a 3 membres de la nova junta. Comencem per la presidenta, la Montserrat Martínez. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. També ens acompanya l'Enric Figueres, que és el vicepresident. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? I la secretària, que és la Neus Salat. Bon dia. Hola, bones. La primera, doncs, és d'Oxfam Intermón, perdó. L'Enric Figueres és de Garrigues Cooperació Internacional i la Neus de Fundació Pagesos Solidaris. Hem dit més visibilitat. Per què? Heu notat que ara la gent no coneix els projectes que es duen a terme o hi ha altres voluntats? Home, trobem que potser no es coneix prou la coordinadora i la feina que fa i tampoc es coneixen moltes de les entitats que fan una molt bona feina aquí al territori. I jo crec que n'hi ha més i que fins i tot nosaltres no les coneixem. Llavors convidem a totes aquelles entitats i moviments socials que vulguin o que sentin que reben el recolzament d'una coordinadora o d'altres entitats doncs arribarien a més lluny, doncs que s'adrecin a la coordinadora, perquè realment el que volem és crear una xarxa potent al territori. Perquè si haguéssim de definir què és la coordinadora, com ho diríem? Què és la coordinadora d'ONGs? Què fa? Quina feina fa? Què és això? Per molta gent que potser ens escolta i no sap ni que existéssiu. Doncs la coordinadora el que fa és una tasca, sobretot tècnica, en tot el sector de l'àmbit de la cooperació, sensibilització, drets humans, pau. Llavors es tracta una mica de visibilitzar i de fer incidència sobre diferents temàtiques doncs, que al sector i que a les Terres de Lleida en molts àmbits doncs, li calen doncs, poder expressar, poder doncs, treballar, ajudem en formació, ajudem en una mica donar suport i donar capacitats a tot el sector de la cooperació i de la sensibilització. És a dir, aspectes tècnics, vaja. És a dir, si jo vull fer una performance per denunciar doncs que podríem denunciar el que aviat doncs veurem aquests moviments per l'empoderament de les dones, doncs jo potser em dirigeixo a vosaltres i m'assessoreu de com ho puc fer per tal de fer aquest tipus de d'espectacles, però també sensibilitzadors. Sí, la coordinadora fa suport a totes les entitats, ja sigui a nivell de logístic o a nivell de fer activitats conjunts que benefici la comunitat, i en aquest cas doncs, no hi hauria cap problema. Clar que jo he dit, a tots aquells que vellin per la solidaritat, la cooperació, la pau, m'he deixat moltes coses. Sí, els drets humans, el tema del gènere, tot el que sí, el tema de justícia social, tot el que sigui cooperativisme, tot el que tingui un valor social té cabuda a la coordinadora. Llavors, pot ser que hi hagi moltes entitats que no hagin fet mai cooperació o no estiguin fent activitats d'educació pel desenvolupament, però sí que tenen un impacte, fan activitats que tenen un impacte dins la societat, dins la nostra comunitat local o provincial o comarcal. Llavors, aquestes entitats poden formar part de la coordinadora. Presenten com si diguéssim el desig de formar part i en assemblea se vote i en principi pues, formen. Esteu pensant en gent jove que estan muntant ara també ONGs, per exemple? Sí, sí. Des de gent jove, des de grup de dones, des de associacions d'immigrants, des de qualsevol col·lectiu. Qualsevol col·lectiu que vulgui fer o que tingui una incidència, doncs crec que hi té cabuda de la coordinadora. Perquè també teniu algunes d'aquestes entitats que dèiem, també són de gent immigrant? Sí. També, el que passa que la Junta, això, bueno, les meves companyes també ho poden dir, però la Junta, una de les seues visions és aquesta, no? El moment de transformador que viu la societat, volem doncs, aprofitar-lo per també transformar i afavorir, doncs, com dèiem abans, el tema del teixit, no? Enfortir-lo, donar-li suport, acompanyar-lo i que aquesta incidència sigui superior, visibilitzar. Vosaltres creieu que la gent de Lleida és solidària? Bueno, penso que sí, el que passa que també penso que hi ha molta gent que no és coneixedora de com pot ser solidari. Hi ha moltíssimes maneres de ser solidari, pot ser des d'una associació petita, pot ser formant part d'un col·lectiu,
pot ser participar en alguna campanya, vull dir, hi ha moltes maneres de ser solidari. I jo penso que la gent de Lleida ho és. Ho podria ser més, sí, clar, sempre pot ser més. Hi ha molts moviments de voluntariat aquí a la ciutat de Lleida i segur que a tot el territori. Hi ha els menjadors, també, que acullen a tots els temporers, que els hi donen menjar. Una de les tasques de la coordinadora que fa també és el seguiment de les polítiques públiques de cooperació. Vale, llavors, diguem que és la veu crítica en tot allò que l'Ajuntament, la Generalitat pugui desenvolupar a nivell de cooperació, i això és bo. Només per això ja fa falta. Exacte. I nosaltres mateixos aquest any farem també una avaluació que ens interessa molt per mirar quins són els nostres punts forts, però sobretot per saber quins són els nostres punts dèbils i per millorar. Mm-hmm. Diguéssim, això és el que us heu proposat com a Junta, no? Sí. Allò que és anàlisi, primer, en què som bons i en què hem de millorar. Sí. Us examineu vosaltres mateixos primer. Exacte, que tot, eh? Sí. És un requisit de la Generalitat per totes les coordinadores, però també és alguna cosa que a nosaltres ens ve de gust fer per realment conèixer quins són els aspectes de millora que ens poden fer créixer i ens poden fer desenvolupar la nostra feina molt millor. Bé, ja hem dit que millor visibilitat, eh? Sí. Però més, sí, presència. Sí. Parla més, sí, d'aquestes qüestions als mitjans o allà on sigui, no? Però sí, parlar-ne més. Aquesta seria una debilitat a enfortir. Correcte. I a vegades un pensa en entitats solidàries i algunes, doncs, han tingut, com que són a nivell global, planetari, doncs en alguns punts del planeta aquestes entitats solidàries han tingut alguna merma, mala fama, i això crea desconfiança. Mm-hmm. Sí. No sé si aquesta també seria una de les batalles que haureu d'afrontar els pròxims 4 anys de mandat. Bueno, aquest justament és el cas d'Oxfam Intermón, que va patir un problema de, bueno, perquè va sortir a la llum pública un cas d'abús sexual a Haití, em sembla recordar, per part d'un cooperant. I una de les bones conseqüències que ha tingut això és que qualsevol organització és vulnerable a aquest tipus de personatge. Però una de les coses que s'ha de fer és fer molta avaluació i estar molt, molt alerta de que aquests casos no puguin passar ni a la teva organització ni es puguin estendre a altres organitzacions, perquè quan tu expulsis aquella persona no ha de tornar a poder treballar en qualsevol ONG. Llavors, diguem que el que s'ha de lluitar, qualsevol persona es pot equivocar i qualsevol persona pot cometre un error, però el que no es pot admetre són accions i actuacions d'aquest estil. Mm-hmm. I jo, com a dona, vaig sentir molt avergonyida per aquest cas, però reconec que bueno, que d'aquestes persones, desgraciadament, n'hi ha. Mm. Més que res, més que perquè vosaltres us sentiu més o menys motivats o desmotivats per participar-hi, sinó també per fer convèncer a la gent que si col·labore o si participe, si és solidari, doncs allò que dona, allò que fa, arribarà al qui realment ho necessita, no? Suposo que la barrera de la desconfiança també és una barrera, clar, com a entitats solidàries, que sou vosaltres, no hi ha com a coordinadora, perquè com a coordinadora és una altres qüestions que teniu vosaltres que batallar. Però no sé si en aquest sentit també heu de fer aquest esforç. Sí, evidentment. El procés que ens hem marcat la Junta, jo diria que són els tres eixos, no? El d'enfocament de gènere amb drets humans, el de visibilització de tot el sector i de la feina del sector, que aquí entraria aquests apunts que estàs fent, i després el tema d'enfortiment, de suport i acompanyament a tot el sector. Jo, sobre aquests tres eixos, llavors hem de treballar, no? I, evidentment, el tema de la visibilització és transparència, és que la gent ho vegi, és explicar com els hi hem d'explicar i el millor possible, i evidentment generant la major incidència, el major impacte, que al final és el que ajudarà que tot això, doncs, o intentem minoritzar-ho, no? Ens aturem un momentet amb aquest, ja és el compte enrere pel 8 de març, i vull que m'expliqueu aquesta acció basada en l'enfocament de gènere que acabes de dir i drets humans. A veure. Bueno, la idea és que tots els projectes, totes les entitats, des del moment que penses una activitat, una iniciativa, tinguin la perspectiva de gènere. Això no vol dir
els meus companys me rectificaran, si no vaig bé, no vol dir que hagi de ser exclusiu de dones o exclusivament per dones, sinó que s'ha de tindre en compte aquesta perspectiva. Des del redactat a l'execució, a l'avaluació, una cosa senzilla, no es poden posar... Imagina't que hi ha un projecte que has de fer un taller, de lo que sigui, de sensibilització a les escoles o amb un grup de... un grup de pares, no pots posar l'horari a l'hora que es van a recollir els nens a l'escola. Perquè principalment pot ser que un percentatge molt gran siguin les dones que van a recollir. Llavors, d'aquesta manera les exclouries d'aquest procés. Per tant, és tindre en compte totes les variables que, per la perspectiva de gènere. I el tema de drets humans és bàsic. Drets humans a tots nivells, des dels infants, des de passant pel treball, des de l'associacionisme, des de la implicació política, des del dret a vot, des de qualsevol àmbit. I això engloba moltíssimes entitats i molta feina que s'està fent. Clar, són accions basades en aquest enfocament. Sí. Però en aquest enfocament hauria de ser permanent. Sempre. Sí, sí, sí. Això no, és a dir, sí, és una cosa que ha arribat per quedar-se. Per quedar-se, sí. Perquè si no, és fer-nos trampes. Sí. Nosaltres hem estat fent unes formacions com a entitats i com a coordinadora i ara el que volem és aplicar el que ens vam formar, aplicar-ho ja i des d'allà a tota la feina que desenvolupem. I no només nosaltres, sinó la Generalitat té aquesta perspectiva i no només a l'administració de cooperació. La idea és fer-la extensible a tots els departaments de la Generalitat. Llavors, aquí també seria important que l'Ajuntament, la Diputació s'unissin en aquesta perspectiva. ¿Vale? Perquè ja que treballem sobre això, si l'ens majoritat, vull dir, l'ens central general, que és la Generalitat, doncs tots hauríem de caminar cap a la mateixa direcció. Esteu notant que, ara que parles d'això, de les administracions públiques locals, hi ha molta manca, sí que hi ha accions, però potser hi ha molta manca d'un enfocament en perspectiva de gènere general? Això sí. No hi és? No hi és. El qui hauria de donar exemple, com tu dius? Sí, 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 és veritat que s'hauria, potser de cara a noves polítiques o nous plans directors, de sigui d'Ajuntament o de Diputacions, s'haurien d'anar encaminats d'aquest tema. Bàsicament perquè si és una visió de país, hauríem de caminar tots cap a la mateixa direcció. I a part hi ha eleccions d'aquí no res. Per això també... Sí, és un moment de canvi total. Hem d'aprofitar ara que hi ha eleccions, a veure els partits polítics... Per millorar. Sí, ho pot ser. Sí, la idea també és, nosaltres des de la coordinadora estem preparant volem fer una ronda de una taula rodona amb tots els partits polítics que es presenten a l'Ajuntament perquè ens expliquin ells quina idea tenen de la cooperació i els drets humans i el gènere, que ens expliquin una mica, perquè les entitats de la coordinadora no deixem de ser també votants de la ciutat. I a més també és política, és a dir, exacte, la solidaritat i com tu encares el que vols administrar, això és 100% política, sí, per la qual cosa, si parlem de solidaritat, drets humans, pau i cooperació, és política, per la qual cosa un que es vol dedicar a la política ve que n'ha de parlar d'aquests temes. Doncs avui hem volgut conèixer aquesta nova junta de la coordinadora d'ONGs de les comarques de Lleida i ho hem fet amb la presidenta, la Montserrat Martínez, el vicepresident, l'Enric Figueres, i la secretària, Neus Salat. Que vagi molt bé, moltes gràcies. A tu, gràcies.